Escolta, digue'ls que es fixin com sona la següent. Bé, la següent, jo crec que aquesta us agradarà perquè és collita molt recent, són els Terratombats a Vetlla Rebetlla. Paios i gitanos que esperen la gran vesprada. Són temps de gresca i de festa popular. Guaita que ja sona la rebella de Sant Joan. Cantem tots una rumba vella que enamora i meravella. Vinga, noia, ja ha començat amb sabor i gràcies, mou el veïnat. Apa, nena, no tinguis por, ens guarda la flama del gener. Això és xumpac. És una tornada enrere i tornes a avançar a la que pots. Parla'ns del tema. El tema és d'un grup de la Noia, són molt jovincels en el terreny musical, varen començar el 2008, un primer àlbum que va ser ja una declaració d'intencions, i ara amb aquest últim, on hi ha aquest Vetlla Rebetlla, crec que es posicionen al mercat dintre del segment de la rumba catalana d'una manera excel·lent, i aportant una mica més de crònica del que és la rebella de Sant Joan. L'Indio, la peça és de l'àlbum de l'Que Te Pego del 1999 i ara hem saltat al 2010, aquesta és molt recent. Està molt bé, has tocat totes les èpoques. Hem tocat una miqueta de això que no em dopinaves. M'has dit, home, a veure, gràcies per confiar-hi. És delicat, no? I més quan t'has d'adreçar a tanta gent, dius, a veure quina selecció farem. Però tenim aquí el perfil de Sant Joan, de la nit de Sant Joan. Però saps que aquesta nit la música és molt diversa i té el punt de referència de gresca, de rítmica, de festiva. I encara vols afegir més música? Si vols, n'hi podem afegir dues que surten del concepte de nit de Sant Joan, però que hi encaixen.